Vine els diumenges de matí al Mercat de Felanitx i trobaràs els comerços oberts, parades pels carrers del centre del poble amb gran varietat de productes, una àmplia oferta de restauració, animació al carrer i un entorn agradable i únic. Els diumenges de matí vine a descobrir Felanitx. Ajuntament de Felanitx.